La tecnologia i l'Espai Mataró Connecta es fusionen. Des d'aquest passat mes de juliol, la façana d'aquest equipament municipal compta amb 311 làmines lumíniques que permeten projectar continguts audiovisuals. Aquests elements, que simulen una gran pantalla, tenen una alçada de 3,25 metres i ocupen 35,84 metres de la part frontal de l'edifici. El passat 22 de juliol va ser el primer dia que es va veure part de les funcionalitats d'aquesta nova façana. Llavors es va projectar paisatges sonors i sensitius de Mataró, un muntatge audiovisual de 6 minuts i mig de durada que recollia elements característics de la ciutat, com ara el mar, la muntanya, la cultura o el patrimoni. Aquesta primera reproducció es va repetir els dies 25 i 26 de juliol i a partir d'ara l'Ajuntament ha anunciat que a la façana s'hi mostraran campanyes institucionals d'informació o de servei. També s'hi podran projectar, repetint l'experiència de l'estrena, continguts artístics creats especialment per aquest dispositiu. El cost d'aquestes làmines ha estat de poc més de 280.000 euros i part s'ha finançat amb els fons europeus Next Generation previstos pel Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència de la Unió Europea.